El Forn Prat de Mollet i l'associació Posseres Candela tornen a impulsar el Llonguet Solidari per recaptar fons per la investigació del càncer infantil. Aquest any la iniciativa arriba a la tercera edició i compta amb la participació d'una quarantena de forns de tot Catalunya. El Forn Prat i l'associació Polseres Candela tornen a sumar esforços per consolidar la iniciativa El Llonguet Solidari. En aquest establiment molletà tenen previst fer 1 miler de llonguets per vendre durant el cap de setmana. No és una elaboració fàcil, és una elaboració molt artesana que requereix de les mans, el seu temps i realment fer-ne tants, perquè realment el que volem és vendre molt per recaptar molts fons per poder fer front, no?, a totes les despeses que hi ha de la investigació. Llavors sí que és un esforç que amb això participem, no?, els forners i forneres de Catalunya, per poder aconseguir aquests fons. En aquesta tercera edició hi participen una quarantena de forns de tot Catalunya. L'objectiu és ampliar el nombre d'establiments per incrementar la recaptació econòmica que es destina a l'Hospital Sant Joan de Déu per la investigació del càncer infantil. La idea, com cada campanya, és això, no?, intentar consolidar tots els participants que van participar l'any passat i, si més no, intentar ampliar i que es vagin apuntant més forns perquè la campanya sigui més gran. L'any passat, la campanya solidària va recaptar 8.000 euros per a la investigació. Aquest any s'espera augmentar la xifra amb la venda dels llonguets solidaris des d'aquest divendres i durant tot el cap de setmana.